El foc va coincidir just amb l'inici de la campanya estatal contra els incendis forestals del 2026, que ha avançat el seu inici 15 dies per quart any consecutiu. Catalunya, de la seva banda, afronta la campanya d'estiu amb més personal, una flota reforçada i 30 mitjans aeris. I és que l'estiu del 2025 va ser la pitjor temporada d'incendis forestals d'Espanya del segle. Van cremar al voltant de 400.000 hectàrees de terra. Fa uns dies, a la presentació de la campanya de lluita contra incendis forestals, el president del govern, Pedro Sánchez, assegurava que la manera de lluitar contra els incendis és escoltar la ciència. Creo que la única respuesta inteligente, proporcional al reto que tenemos por delante es escuchar a la ciencia, es anticiparse y es prepararse ante cualquier evento climatológico extremo. La ciència constata que hi ha més incendis i són de major complexitat en un context de temperatures extremes i episodis prolongats de calor. Doncs en parlem tot seguit amb Ferran Dalmau Rovira. Ell és enginyer forestal i màster en ciència i gestió integral d'incendis forestals. Bona tarda, Ferran. Hola, bona tarda. I també tenim amb nosaltres el Jorge Mataix Solera, catedràtic de Defologia de la Universitat Miguel Hernández Belch i president de la Societat Espanyola de la Ciència del Sòl. Bona tarda, Jorge. Hola, buenas tardes. A veure, com es presenta l'estiu pel que fa a incendis? Ha plogut molt aquesta primavera i això no sabem si és bo o dolent. Hem de patir? Bueno, sí, començo jo, suposo. Comença tu, Ferran. Sí, patir, a veure, evidentment, quan ens pregunten aquestes coses als tècnics, la resposta correcta sempre és depèn. Ara dependrà de què passi durant els propers dies, si l'estiu plou, si no plou, si n'hi ha tornades seques o no hi ha tornades seques. Totes aquestes coses són factors que juguen, però potencialment sí que hem de patir perquè a data d'avui portem ja pitjors dades d'hectàrees cremades del que havíem patit el 2025, y el 2025 va ser un any històric. Jorge, ¿tú cómo lo ves? Pues como dice Ferran, también complicado, o sea, pero depende, ¿no? No tiene por qué, pero se presenta un verano con un alto riesgo. Pero esto no viene de este año, viene de décadas, bueno, ya comentaremos, pero de décadas de un abandono del medio rural, y el factor climático pues se ha venido a sumar a la ecuación. Y llevamos pues unos años de sequía y mucha mortalidad, por ejemplo, en nuestro caso de arbolado. Y ahora de repente pues un año con mucha precipitación, una primavera que también pues carga un poco la situación de combustible, pero bueno, veremos a ver cómo va. L'estiu del 2000... I el tema és que... Endavant, Ferran. No, que el que comenta Jorge, a més, és molt important perquè la gent es pensa que perquè ha plogut molt ara, ja està, ja ha passat el risc. No, tot el que s'ha mort durant la sequera prèvia està mort, en molts casos està a la muntanya, està en peu, i a escala mediterrània hi ha milers d'hectàrees d'arbres morts en peu, i això al final no deixa de ser combustible per als incendis. Per tant, la situació pot esdevindre complicada. D'ahir la importància de maximitzar la part de reduir al màxim les ignicions, les xispes que provoquen els incendis per part dels humans. I si fem memòria, a l'estiu del 2025 un incendi va afectar aquí a Catalunya la localitat de Paüls, al Baix Ebre, cremant-hi més de 3.000 hectàrees de superfície agrícola i forestal. Els incendis estan posant a prova la capacitat dels serveis d'emergència del país i també la paciència dels veïns. El foc al Baix Ebre ha cremat més de 3.100 hectàrees. En aquells fets també hi va morir un efectiu de bombers de la Generalitat mentre treballava per consolidar el perímetre del foc en una zona escarpada. Podem parlar ara mateix amb l'alcalde de Paüls, Enric Adell. Bona tarda, alcalde. Bona tarda, com estem? Com estan a dia d'avui, gairebé un any després? Com està la zona afectada? Com estan els veïns? Bueno, els veïns a poc, per desgràcia, no? El temps te toca ficar-te al lloc ràpidament, però la zona continua estant igual, cremada, per desgràcia, i intentant fer la gestió del que comentaven ara els companys, no? Hi ha molts arbres que es van cremar, zones mal cremades, s'ha fet una mica de gestió, però queda molta superfície encara afectada i ja portem 10 mesos que no s'ha gestionat. No s'ha gestionat? No és fàcil, és a dir, la zona que afectada de l'incendi de Paüls, però de molts pobles del Baix Ebre, no és una orografia complexa, en unes pendents elevades, per tant els treballs d'allí per a poder netejar i acabar de retirar tota
la zona, tots els arbrats afectats per l'incendi, no és senzilla. S'han de fer actuacions també per evitar a posteriori d'un incendi i amb moltes derivades, les erosions dels camins, l'erosió de la terra, perquè no és el mateix com corre l'aigua en una zona que està cremada que en una zona, evidentment, on hi ha un arbrat que conté. Hi ha moltes actuacions a fer posteriori, que a vegades que ja són complexes de fer-les prèviament, no? Fer la gestió forestal en perspectiva i en visió de futur, fer la gestió forestal a posteriori d'una zona cremada tampoc no és gaire fàcil. L'incendi a Paüls va ser terrible, va cremar més de 3.000 hectàrees i el poble en té poc més de 4.300. Com afecta econòmicament, psicològicament, anímicament, un incendi d'aquestes característiques? Econòmicament, per desgràcia, moltes de les zones que es van cremar s'han anat abandonant els últims anys per molts factors que jo ara no descobriré, però segurament per poques facilitats tant a la pagesia com a la ramaderia. Entraré ara jo a la solució del problema. I, per tant, allí econòmicament ja s'hi estava fent poca gestió. I el problema ve sobretot en el tema anímic i psicològic. El cop és molt fort i, com ja has comentat, quan ja tenia un incendi superat, tots diem que no ha perdut la vida ningú, per desgràcia el dia de juliol vam tindre un incident al municipi, una desgràcia, i va perdre la vida un bomber. Això psicològicament, la veritat, ens va deixar molt tocats, afectats i les ferides allà estan. Ara ho mencionava, alcalde, l'abandonament agrícola va tenir molt a veure amb l'extensió de l'incendi de l'estiu passat? A veure, l'abandonament és un factor, sí. Les temperatures extremes, la calor continuada i molts altres factors que fan que la vegetació aquest any també ha plogut molt. Nosaltres l'hem passat aquí al poble, també ens va ploure, i la zona nostra dels ports ja han passat i ja va ser, vam tindre uns mesos molt plujosos, i això va fer, evidentment, que la vegetació cresqués i arribés a l'estiu en un mes de juny extrem com el que vam tindre l'any passat. I, evidentment, allò és un potencial enorme quan ve un incendi. I llavors tindrem la sort que s'ajunta tot i es produeix l'incendi, evidentment, en un vent que va superar qualsevol expectativa, fa que l'incendi agafi una magnitud en poques hores que supera qualsevol expectativa o capacitat d'extinció dels cos de bombers. Jorge, l'abandonament agrícola no sembla que es pugui revertir a curt termini. Què és el que caldria fer? Bueno, depende. A corto plazo, este verano ya tenemos el verano aquí. Hoy hacen unas temperaturas extremas aquí ya. Sí. En Alicante, por ejemplo, estábamos a más de 30 grados hoy. A corto plazo ya lo único que podemos hacer es advertir y tener mucha precaución con tratar de reducir, como decía Ferran, las igniciones humanas. Pero a medio y largo plazo tenemos que invertir en más gestión forestal, porque si no, nunca solucionaremos el problema. Y más teniendo en cuenta el factor climático, pero hay que invertir en hacer más gestión forestal para crear un paisaje que sea más resiliente con los fuegos que tenemos que convivir con ellos. El fuego es un factor también natural aquí y lo que queremos evitar no son los fuegos, es ese tipo de grandes incendios como el que han ocurrido el verano pasado, ¿no? Incendios que son muy devastadores. Eso sí que genera un problema y, como comentaba el alcalde, económico, social, grave. Pero para eso solo podemos invertir a largo plazo en una política en gestión forestal. Enric, alcalde de Paüls, ara el Jorge parlava d'aquesta convivència que cal tenir també amb els focs. Es preparen d'alguna manera diferent enguany per prevenir incendis després de l'incendi de l'any passat? A veure, hi hem de conviure i això és el més dur d'acceptar. A posteriori, quan veig gent i nosaltres, jo personalment vaig tardar unes quantes setmanes a intentar assumir això que et diuen, no és cert. Vivim al Mediterrani, per tant, els incendis formen part, per desgràcia, dels nostres boscos, no? I, de fet, així han evolucionat històricament. El que passa és que és molt dur, per tant, ara qualsevol avís que tens, si han tingut algun, un petit ensurt, tothom ho veu d'una altra manera, és molt dur. Ara, a la mínima que sents helicòpters volar, encara que se pugui apagar molt ràpid, la gent, els moments estos d'una situació extrema són molt durs i molt complexos de gestionar, i més nosaltres que vam estar quasi 40 hores aïllats al municipi, perquè les vies
d'accés se van tallar per l'incendi, les van creuar i no podíem moure'ns del municipi. Vam estar 600 persones que estàvem al poble aïllats completament fins que es va tornar a poder obrir la carretera. Vull dir, això és molt complicat de gestionar i preparar-te pel que ve és impossible perquè nosaltres tenim un terme prou gran i es va cremar una part d'un 15 o un 20% del terme nostre. Continua quedant un terme molt gran on en superfície hi ha molta gestió forestal a fer, però aquesta gestió forestal és impossible que la fes en els pobles menuts. Té una visió a nivell de país on se fan actuacions, on se fiquen facilitats i on en perspectiva realment se fiquen damunt la taula temes importants com que els ramats se puguen pasturar, com que la pagesia se l'hagi d'ajudar econòmicament, perquè si no és inviable fer-ho l'administració. Busquem altres canals per a que el bosc estigui més net i si ve un incendi sigui més fàcil de poder gestionar, o això és impossible. Anem cap a un canvi, el canvi climàtic és una realitat, i no és allò que vindrà, és que ja el tenim, temperatures extremes constants. O canviem dinàmiques, no podem fer el mateix que fa 25 anys, perquè el clima ha canviat i canvia molt ràpid. O ens adaptem, o per desgràcia, com ens va passar l'estiu passat, ens passarà per damunt. Quant de temps trigarà a recuperar-se el terreny? Això és una qüestió que depèn també dels factors... Digues, no, Ferran. si li sembla... No, a veure, una de les qüestions, i en això té molta a veure la disciplina de Jorge, el tema de la ufologia, la protecció del sòl, una de les grans quimeres dels incendis forestals és la destrucció de la coberta vegetal. Comentava abans l'alcalde que les zones cremades no reaccionen igual des del punt de vista hidrològic, la infiltració és molt menor, per tant, si s'ha perdut molta part del sòl, que és el sustent per a aquestes plantes, i que això determina totalment la recuperació. El fet que hagi plogut tant durant aquesta temporada pot ser beneficiós en tant en quant fa que les herbàcies puguin brotar i donar una primera cobertura, però al mateix temps aquest sòl encara és vulnerable. Les zones agrícoles és diferent. Per tant, quan tardarem en tornar a veure com estava abans? Doncs tardarem a veure com estava abans, 30, 40, 50 anys, dependrà de la zona. Però el que hem d'entendre és que aquest factor dinàmic de l'incendi de Paüls, que a més cal recordar que moltes de les hectàrees que va cremar Paüls estaven dintre del parc natural dels Ports. També se'ns estan cremant espais naturals d'alt valor perquè les plantes són molt vulnerables al canvi climàtic i no poden migrar buscant condicions més afavoridores. I estem veient incendis sobre boscos o sobre masses forestals que van néixer en condicions ambientals que ja no existeixen. Des dels anys 80 fins ara, cada dècada l'estiu s'ha allargat 10 dies. Per tant, cada vegada tenim uns estius més llargs i que plogui molt no va ser diferencial si no se fa una política estructural. I això també implica la restauració postincendi. Estava comentant abans l'alcalde i és totalment cert, tractar 3.300 i pico hectàrees que va cremar l'incendi de Paüls a un cost mig per hectàrea de 2-3.000 euros són molts calés. I el problema està en que tenim un problema que els pobles petits no tenen capacitat tècnica ni econòmica, però no perquè no tinguin tècnics, sinó perquè no tenen suficient personal per el que implica una restauració d'aquesta categoria. Per tant, hem de començar a derivar recursos de les zones urbanes superpoblades on se centra la major part del pressupost públic, han de començar a derivar-se recursos i personal cap a zones rurals. I això és fonamental i afrontar, perquè, malauradament, en l'actualitat, al nostre país, el major gestor del territori és el foc. I a mi, com a tècnic i com a ciutadà, no em sembla que sigui la millor opció. Jorge, hi ha voluntat política de destinar més recursos a les zones rurals? Ojalá. A ver, yo estoy totalmente pregunta de acuerdo difícil, con lo que Jorge, pregunta difícil. Sí, pregunta muy difícil. A ver, como comentan mis compañeros, esto es tendría que haber un pacto de Estado para este tipo de cosas porque tiene que ser a largo plazo. Entonces no se pueden cambiar, según cambien los gobiernos, las políticas. Que hay que tener claro que hay que invertir en más gestión para tratar de evitar este tipo de incendios. Eso es complicado, por eso la voluntad política es complicado porque al final es invertir en algo que a lo mejor no va a pasar. Entonces, esas cosas que no son tan visibles, pues cuesta hacerlas. Pero hay que ser conscientes de que tenemos que hacerlo porque... como decía Ferran, a ver, ¿cuánto tiempo va a tardar en recuperarse? Es que depende de muchos factores. Cuando se produce un incendio hay que, como si fuese un enfermo, hay que evaluarlo, ¿no? Y diagnosticarlo. Y hay que ver cuándo fue la última vez que se quemó, qué vegetación se ha quemado, cuándo se ha quemado, si después tiene unas lluvias torrenciales o una sequía. O sea, hay que evaluar qué tipo de suelo tiene, porque eso es lo que yo trabajo. Y en función de eso, ayudarle o no ayudarle. Y
porque entra dentro de su dinámica natural. Pero cuando tenemos incendios de 20, 30.000 hectáreas, con esas intensidades sabemos que están fuera de lo que sería el régimen natural de un incendio, o cuando se producen muy frecuentes o muy poco frecuentes. Es decir, ni es bueno que cada 15 años se queme un sitio, ni es bueno que pasen 400 años y no se queme, porque no es lo que le toca. Entonces hay que entender cómo es el factor natural y tratar de convivir con él, pero desde luego estamos en una situación de altísimo riesgo de cómo tenemos el entorno, que no es un paisaje natural, tenemos que entender que es un paisaje muy modificado por el hombre y hay que gestionarlo. Aprofito per... Si me permeteu, simplement digues, un comentari només a aquest respecte. Sabem la voluntat política que hi ha en funció, mireu el pressupost i mireu les partides dedicades a gestió forestal. I en funció d'això, perquè us feu una idea, en temps de pau, l'estat espanyol pot gastar-se 20.000 milions d'euros a l'any en armament, val? En despesa militar. Per contra, no arribem als 300 milions d'euros en prevenció d'incendis. Déu-n'hi-do. Enric Adell, alcalde de Paüls, moltes gràcies per atendre'ns a l'entrellat i una abraçada ben forta. Moltes gràcies a vosaltres i molt bona tarda. Bona tarda. Ferran, esteu detectant focs molt diferents aquests darrers anys al que es considerava normal? Han canviat molt els focs? A mesura que ha canviat el clima, han canviat els incendis. Vull dir, els incendis són el símptoma d'una malaltia, que és el tipus de relació que hem decidit tindre les societats modernes amb els espais agroforestals. La pagesia ho té cada vegada més complicat, i, clar, per exemple, per a que us fem una idea, enguany, en 2026, segons dades del Ministeri de Transició Ecològica, portem més de 16.000 hectàrees ja cremades, quan en 2025, a aquestes altures de l'any, portem 7.200 hectàrees. Per tant, portem moltes més hectàrees cremades enguany respecte a l'any passat. Però estem per baix de la mitjana dels últims 10 anys, que estan 23.000 hectàrees. Per tant, sí, estem veient que el que sí que és evident és una evolució del que s'anomenen grans incendis forestals. És a dir, vaig a ficar un exemple que qualsevol persona que ens escolti entendrà. Si farem una tribu de caçadors de lleons en Àfrica i farem una tribu supereficient caçant lleons, el lleó amb capacitat de superar el nostre sistema de caçadors hauria de ser una bèstia parda perquè podria escapar de tota aquesta gent, no? Doncs això en ecologia, que no en ecologisme, se diu selecció negativa. Per tant, som molt bons apagant els incendis, però aquell incendi que té capacitat per a superar la capacitat del sistema d'extinció se fa molt gran i genera moltíssims problemes. De fet, una part molt petita dels incendis, molt petita, crema de l'entorn del 80-90% dels incendis. És a dir, aproximadament menys d'un 1% dels incendis estan cremant el 80-90% de la superfície. Wow. Perquè són eixe lleó que se'ns escapa. L'origen de la majoria dels focs continua sent humà. Són provocats la majoria dels focs d'origen humà o són involuntaris? La major part dels incendis forestals són negligents. De fet, la Fiscalia taxa en el 65% dels incendis hi ha darrere una negligència. També hi ha incendis accidentals, una línia elèctrica que està tocant una branca d'un arbre sec, una radial el dia de més calor de l'estiu, perquè ja sabeu que el seny és una cosa que està en perill d'extinció de vegades i això també provoca que les persones no pensin abans de fer certes coses i les conseqüències d'aquestes accions. Per tant, la major part dels incendis són negligents. La part d'incendis provocats, hi ha una petita part que són provocats per piròmans. Un piròman és una persona que està malalta, que té una patologia mental, i per tant aquesta és una minoria. I després hi ha alguns incendis intencionals, i dintre de la intencionalitat hi ha diverses tipologies, doncs, des de narcotraficants que volen descarregar droga a la costa i fan una maniobra dissuasòria de distracció i cremen, ha passat a Galícia, per exemple, fins a persones que per venjança o per el que siga utilitzen el foc per a cremar la producció d'un altre, de fusta, de tal i de qual. Hi ha incendis també, però per exemple, s'ha especulat molt, hi ha hagut molta desinformació al respecte de que se crema per a ficar aerogeneradors o per a ficar plaques solars. Això és fals. Entre altres coses perquè la llei de forest estableix que quan una zona se crema, durant 30 anys no se pot canviar l'ús d'aquest espai. És més, la llei de forest obliga a que se restauri la zona cremada. Per tant, si també hi ha mentides en les causes dels incendis, la major part solen ser negligents i el que cal, per això he incidit al principi de la conversa, en què cal incidir en les ignicions d'origen humà.
Si fa molta calor, no traguis la radial de la caixa. Deixa la radial quieta i ja tallarem un altre dia que no faci tanta calor. I el tema és arribar ahí. Per això fan falta campanyes i matxacar el missatge de que moltes vegades els incendis són evitables. I si evitem la xispa que l'inicia, podrem evitar aquestes catàstrofes. Clar, campanyes informatives, més controls, no sé, drons, intel·ligència artificial, com podem evitar aquests incendis d'origen humà, més enllà de les campanyes, que no sé si estan fent el seu efecte, no sé, estan fent el seu efecte? Cal començar a treballar amb els nens. Jo sé que Jorge, per exemple, que treballa a la universitat, treballen molt el tema dels incendis forestals. De fet, ara fa poc ha sigut una notícia que suposo que la comentarà, de la quantitat d'universitats que estan fent feina. Necessitem treballar amb els nens petits en les escoles, necessitem treballar amb els adolescents, necessitem treballar amb tota la societat i, sobretot, necessitem que la gent urbana entengui que el paisatge no és una cosa estàtica, una foto, no anar a fer-te fotos per a l'Instagram, sinó que és un territori dinàmic que té una sèrie de problemes i que abandonar el territori té conseqüències. De fet, els meus avis eren llauradors i van treballar molt dur perquè els meus pares ja no fossin llauradors. I els meus pares van treballar molt dur perquè jo no fos llaurador i vaig estudiar enginyeria, vaig anar a la universitat i ja no treballo la terra. I això té conseqüències. I té unes conseqüències que són els símptomes que estem veient actualment. Per tant, cal fer una campanya profunda d'educació a tots els nivells de la societat. Informar i educar és clau, ¿no, Jorge? Sí, como decía Ferran, nosotros, por ejemplo, desde las universidades intentamos hacer todo lo que podemos. Yo, en cuarto de Ciencias Ambientales, imparto una asignatura que se llama Problemática Ambiental de los Incendios Forestales. Y a nivel estatal, hace años, se consiguió un proyecto desde la Universidad de Santiago de Compostela para crear una red que se llamaba, el proyecto se llamaba Plantando cara al fuego, y lo que se unía eran multitud de actividades que distintas universidades o centros de investigación proponíamos hacer para hacer labores sobre todo de divulgación. Entonces, en nuestro caso, por ejemplo, la principal que hicimos es una que este año hemos hecho la cuarta edición, que se llama Fuego Día. Fuego Día es una actividad en la que, en una excursión de campo, una ruta de senderismo, los estudiantes nuestros en distintas paradas van explicando al público en general, a quien quiere acudir, distintos aspectos sobre el fuego, desde la ecología del fuego al manejo posincendio, al abandono rural, a las causas, como decía Ferran, a romper bulos que no son ciertos, a que la gente entienda mejor dónde está el problema y cómo deberíamos intentar solucionarlo. Al final, si la sociedad conoce realmente dónde está el problema, se presionará en el sentido correcto. Es decir, por ejemplo, cuando se produce un incendio, hace años siempre había mucha presión por vamos a reforestar. Eso va cambiando porque se ha ido educando a la gente de que no siempre es necesario reforestar. A lo mejor hay que dejarlo que cicatrice por sí solo y vigilar. Y a lo mejor se está reforestando él solo. O lo que tenemos que preocuparnos a corto plazo es por otro factor ambiental que es el suelo. El suelo sí que hay que protegerlo, hay que cuidarlo. Hay que tratar de evitar que se produzca erosión si vienen lluvias torrenciales, ¿no? Entonces todo eso, pues poco a poco lo vamos haciendo, pero como digo, es una labor igual que lo otro de la gestión. La educación ambiental es una carrera de fondo, ¿no? No podemos pretender que mañana todo el mundo esté concienciado. Doncs ho hem de deixar aquí. Ferran Dalmau Rovira, enginyer forestal i màster en Ciència i Gestió Integral d'Incendis Forestals. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. I Jorge Mateix Solera, catedràtic de Defologia de la Universitat Miguel Hernández d'Elx i president de la Societat Espanyola de la Ciència del Sòl. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Haguéssim pogut estar mitja hora més parlant sobre aquesta qüestió. També us dic una cosa, espero no haver-vos de trucar aquest estiu massa. Moltes gràcies i bona tarda. Esperemos. Muchas gracias. Una abraçada. Marina, moltes gràcies, companya. A tu, Natàlia. T'alliberem.